Vist això, el que ara tot aquest prolegòmen venia perquè, tot i ser molt interessant que totes les societats musicals valencianes siguin considerades bé de rellevància local, en la mateixa ordre que publicava aquest fet i que incloïa les nostres tres agrupacions musicals, la Sant Francesc de Borja, la del Grau i la de Benyopa, en la mateixa ordre, com dic, preveia o preveu que les societats musicals que complisquen uns criteris determinats puguen aconseguir un grau més des de l'escalafó de protecció i de consideració i passen a ser considerades de forma individualitzada com a bé material d'interès cultural. Quins són aquests criteris? Els criteris els preveu l'ordre, n'hi ha diversos, n'hi ha uns quants, jo n'he destacat tres. Un d'ells és tindre una antiguitat superior i documentada de més de 100 anys de l'agrupació musical. Que aquesta agrupació musical estigui integrada dins del que són festes locals, certàmens de prestigi, premis, intercanvis, etc. Existència d'una escola d'educants, una escola de música associada a l'agrupació musical, entre altres requisits. De les tres agrupacions musicals gandianes a què hem fet referència, la de Sant Francesc de Borja és l'única que compleix els requisits establerts a l'ordre. Bàsicament, el requisit més difícil de complir és el d'antiguitat. Concretament, la pròpia ordre especifica que va ser fundada l'any 1881. Les altres dos són posteriors. És per tot aquest conjunt d'arguments que acaba d'exposar que el nostre grup, el grup municipal del Bloc Baix Compromís, a l'Ajuntament de Gandia, presenta aquesta moció de la qual us hem passat una còpia que esperem que pugui ser debatuda també al plenari de setembre, el primer plenari ordinari que se celebra després de les vacances d'estiu, i que demana, és molt senzilleta, demana a la Conselleria de Turisme, Cultura i Esport que declare bé immaterial d'interès cultural l'agrupació musical Sant Francesc de Borja de Gandia atenent al compliment dels criteris que la pròpia ordre preveu per a aquestes situacions.